Per fer aquest risotto necessitem arròs, brou vegetal, bolets secs, formatge grana padano, mantega, sal, oli i pebre, julivert fresc i opcionalment nous o tiretes de pernil fregit. Tallem ben petit 5 grams de bolets secs i una mica de julivert. Ho barregem amb la mantega pomada i ho posem una estona a la nevera. Remullem la resta de bolets uns 20 minuts en aigua tèbia i després els colem. Posem una mica d'oli en una paella i afegim l'arròs i el torrem 3 o 4 minuts. Afegim la meitat dels bolets i una mica de brou calent. Anem afegint el brou a mida que es vagi absorbint. Ha de coure uns 17 minuts. Rectifiquem de sal i pebre. Quan ja estigui cuit, afegim la mantega preparada i el formatge ratllat. Ho deixem reposar uns minuts i ja ho podem servir. Ho podem acompanyar de tiretes de pernil fregit o trossets de nous. Espero que us agradi la recepta i la compartiu. No us oblideu de donar-nos un like. Moltes gràcies i fins aviat!